Mira, perquè després estigui incòmodo, agafi morros, o després me monti un pollo, sincerament, m'estic més que de casa. Ja, tia, però no tens 80 anys. I fa realment tu sembles. Podria ser una conversa quotidiana de dues amigues que es troben un dia qualsevol durant un trajecte de metro, però és la campanya del Consell de Mallorca amb motiu del Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Una performance que alerta de situacions, actituds i reaccions que podrien ser indicadores d'aquest tipus de violència. Volem apropar-nos en els passatgers i les passatgeres del tren, perquè hem pensat que era una manera diferent d'arribar a molta gent anònima que conviu segur amb dones que estan patint violència. Als vagons també hi haurà informadors que repartiran xapes i fulletons. Per una banda hi ha indicadors que ens poden mostrar que una dona del nostre entorn està patint violència i després també una sèrie de suggeriments de com podem actuar els ciutadans i ciutadanes davant qualcú del nostre entorn que podria ser que pateix violència. La commemoració del 25N també inclourà la penjada d'una banderola a la façana del Consell de Mallorca i dels ajuntaments que s'hi vulguin adherir, a més de tallers, conferències i la lectura d'un manifest.